L'arma més potent dels pirates no va ser el sabre ni el canó, sinó la llegenda. Van ser criminals o grups antisistema que van saber crear societats igualitàries? Van ser més sanguinaris que les pròpies potències europees que van saquejar? Molt del que en saps forma part de la llegenda i ells van saber aprofitar-la al seu favor. Si en vols saber més, et recomano que llegeixis el meu article a l'abordatge dels pirates, a l'últim número de la revista del món d'ahir.